CETEMSA develops smart products with the ability to capture data, interpret them, and respond immediately and automatically to improve our daily life, our quality of life. Welcome to CETEMSA. CETEMSA és un centre tecnològic smart a prop de Barcelona, fundat l'any 1992. Des d'aleshores, la nostra principal missió ha estat la transferència tecnològica cap al mercat. Estem especialitzats en el tractament de superfícies flexibles. Creiem fermament que els printers electrònics poden ajudar en molts sectors a desenvolupar nous productes intel·ligents. Anem a mostrar-vos-ho des del principi. Seguiu-nos en la nostra cursa de processos. La recerca CETEMSA s'especialitza en la modificació de superfícies. Comptem amb un equip multidisciplinar d'investigadors especialitzats en diferents àrees com la química, la física i l'enginyeria. Un dels nostres principals interessos és treballar en projectes conjunts amb altres centres de recerca i universitats. La recerca translacional de CETEMSA, des del laboratori al mercat, és possible gràcies als nostres processos d'escalat preindustrial, com el roll-to-roll amb diferents tècniques de recobriment i d'impressió, com la serigrafia, slot die, gravat en relleu o inkjet. A més, tindran l'oportunitat de cooperar amb investigadors i els enginyers amb altes capacitats en aquestes àrees. A l'Smart Engineering integrem dispositius innovadors desenvolupats per CETEMSA amb tecnologia madures de mercat. L'equip multidisciplinar format per enginyers tèxtils, electrònics, informàtics i enginyers en telecomunicacions ens permet desenvolupar productes finals amb propietats intel·ligents i interactives que responen a necessitats reals de mercat. Wow.